Vols que sortim a fer un vol o algo? No cal, no? No. Rascam l'esquena una estona, sisplí. Oh, sí, oh, oh! Oh, bravo! Bravo! Dropus, més que dropus! Bueno, aquesta era la típica escena de diumenge, eh? Quan la gent, en comptes d'anar a votar, doncs es passava el dia a casa sense fotre ni brot. Però abans hi havia diumenges sense eleccions? I tant. Abans, a veure si ens queda clar. Abans la gent votava un cop cada 4 anys. No com ara, que els últims 5 anys hem votat a 4 eleccions generals, 2 autonòmiques, 2 municipals, 2 europees, un referèndum i les 20 edicions de Gran Hermano. M'acompanyeu a veure com eren els diumenges? Ponme la mano aquí, ya me quito. Ponme la mano allá. Bueno, sí, com heu vist, l'uniforme oficial dels diumenges era el xandall, que bé podia ser el conjunt complet, o si no, també pantalons de xandall i llavors camiseta vella. A poder ser de la gira d'un grup dels 90, com ara el Bruce Springsteen, per exemple. Melody of the Melody! Els més campions de tot anaven en pijama tot el dia. Però això ja era high level, això ja era a nivell superior. I ara, si m'acompanyen per aquí, sisplau? Molt bé, sí, molt bé, som-hi. Bueno, els que es vestien i sortien de casa anaven a fer el vermut, Però ja podeu passar, ja, entreu, entreu, proveu. Després, uns imbècils li van dir brunch, però era el vermut de tota la vida. Sí. Tu fas cara de dir-li brunch, oi? Molt bé, per aquí, sisplau. Llavors, quan tornaves a casa, t'aturaves per comprar un dinar deliciós, El menjar de les dius. El pollastre a l'ast. I com es prepara? Bueno, és una recepta mil·lenària. Una recepta que ha anat passant d'avis a pares, de pares a fills. Bàsicament, a veure, per simplificar, és fotre-li un pal al cul del pollastre i ala, donar voltes sota el foc. Vinga. Un cop a casa, el diumenge a la tarda, miraves la TV Movie d'Antena 3. Unes pel·lis dolentíssimes, Fixa't. Policia! Policia! Necesito ayuda. En el hospital han cambiado a mi bebé por una rumba. Però quina merda de drama és aquest? Calla, cony! Que vull saber que és el dolent! Ja està, ja ha passat. De puta. I aquesta és la joia de la corona. La caixa de galetes daneses. Fotos, fotos, ja podem fer fotos. I quin significat té aquest objecte? Abans, els diumenges a la tarda, venien les visites. Llavors tu agafaves i treies aquestes galetes. Ja les podeu passar. Molt bé. Però que estàs gordo! Sí. I aquesta caixa tan bonica la llançaven quan s'acabaven les galetes? No, ja no! Això es reciclava. Després, això es feia servir de cosidor, ho poden veure. O també... per guardar els porros. Perdoni. La caixa no és del museu? Mira, ara tu t'has quedat sense. Per xivar-t'ho! Els altres em podeu seguir al lavabo, si voleu.